El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Nosotros niños negros y blancos y verdes, y la Santa María es la dona establia. Fum, fum, fum. Hola, macarrons! No pot, torrons! Esclar, perquè som a Nadal! Nadal, temps de regal! No corris tant, perquè al món hi ha molts nens i nenes. Esclar, hi ha d'haver-hi regals per tots. Per això aquest Nadal demana un sol regal. I nosaltres us regalem